El papa va corrent, eh? I ha estat a la multa. Home? Sí. Per què no corren? Perquè es pot fer corrent o caminant. Adéu! A la primera. Sí, senyora. Sí, senyora. És que després de 60 anys... Mira, cada dia estic més tonta amb això. Mira, 26, eh? 26,47. Ara ve per darrere. I tu, Sau? Qui arriba ara, tu? Números. 87. 87. 29, 26. Sí, el 84 també. Vaig cap allà. 84, 29... Molt bé, 33, 48. Quieto! Quant el tenim? 120. 5, 17, 16. 34, 59. Molt bé, eh? No, tinc com ell. 35, 36. 89, 89, 36, 08. Hola, Judit. Molt bé!